Ja que s'està en aquest poble del nord d'Alemanya i sota l'influx, diguéssim, de les idees de la Lu, de Lu Andreas, publica el primer llibre que es considera ja una mica com d'estil propi seu. És aquest Das Stundenbuch, que vol dir llibre d'hores, llibre d'hores. El títol és com religiós, com els llibres d'hores eren els llibres que a l'època final de l'edat mitjana tenien les persones riques, els aristòcrates, i hi havia miniats i oracions i tot el que havien de llegir al llarg del temps. No? I a més ell el fa en tres parts. El que publica el 1899, que és el que escriu quan ha estat amb la Lu, es diu Llibre de la vida monàstica. El que publica el 1901 correspon més al temps que ha estat amb la seva dona, amb la Clara, diu Llibre del pelegrinatge. I a l'última part, que l'afegeix en 1903, quan ja està a París, la segona etapa, Llibre de la pobresa i de la mort. Aquest llibre és com una mena de, com es diu això que fan els humoristes, soliloqui, això de parlar sols, en què un frare, un monjo, va fent com una mena de viatge i va parlant, a vegades amb ell mateix, a vegades amb Déu. Està ple com de poemes en què es dirigeix, apòstrofes es diu, no? Es dirigeix a persones, a superiors o a éssers, o a esprits, i moltes vegades a Déu. O sigui que té una mena de temàtica religiosa, però, segons l'opinió de Valverde, doncs seria més aviat disfrutar una mica, no sé si alguns havíeu estat com vaig fer aquella xerrada d'aquell poeta castellà dels anys 50, com el Claudio Rodríguez, els seus primers llibres, que era com que els escrivia parlar caminant pel camp, que era com veure flor de pell i expressar la seva vitalitat, la seva comunió amb la naturalesa. Sentir-se un amb els ocells o amb els arbres, aquesta mena com d'experiència gairebé mística. Doncs això seria el poema que us he triat en primer lloc, que correspon al primer d'aquestes tres parts, a la primera, al llibre de la vida monàstica. ¿Qué vas a hacer, Señor, cuando me muera? Tu cántaro soy yo, y cuando me rompa, tu bebida soy yo, y cuando me vierta, yo soy tu vestidura, soy tu oficio, conmigo pierdes tu sentido. Después de mí no tienes casa. Esta expresión es molt, perquè de la casa del llenguatge, la casa de l'ésser és el llenguatge. Després de mi, si jo moro i ja no t'anomeno i ja no parlo de tu ja no tens casa. O sigui, ens està parlant amb un ser, un senyor, se suposa que és un déu, però que no queda definit, un ésser superior, però que té aquesta mena de connexió íntima amb la persona que es dirigeix a mi. Etcètera, tocant túniques aquí d'atràs, andant, i acaba. ¿Qué harás, Señor, entonces? I ell diu, tengo miedo. I també una reflexió personal d'això, ui, què està passant aquí? I l'altre és de la segona part, el que us he dit, del pelegrinatge. Aquest, no sé si he comptat alguna cosa per destacar. Bueno, potser és una mica la mateixa idea, però posant més l'accent en l'aspecte d'estar viu. Aunque pretende cada cual huir de sí, como la cárcel que le oye y sujeta, en el mundo hay un prodigio. La paraula prodigi ja és un miracle. Estar vius és un miracle. Sembla que és el més normal del món i fem cada dia tonteries. I de vegades diu amb els textos, fem aquest teatre, bueno, la idea aquesta tòpica, no? I després quan hi ha la mort, ens adonem del poc sentit que té tot plegat. No? Doncs, per la banda positiva, estar vius és un prodigi. Percibo. Toda vida és vivida. Això ho posa ell en cursiu. Destaca així. Toda vida és vivida. Si toda vida és vivida, es pregunta, qui la viu? Les coses, una melodia entocada, en el caso estant, com en un arpa, els vents, les branques, són les flores que tejen els aromes, són les caduques largues alamedes, són els calientes animals que andan, són els pájaros que se alzan estranyos. Qui la vive? Tu, Dios, vives la vida. Com dir, potser és que tot això és Déu, no? O sigui, aquí hi ha com un sentiment panteista, no? Una religió entesa d'una manera espiritual, però molt, molt àmplia.